Hola de nou, ja tornem a ser aquí. Sembla que aquests dies estic una mica motivat per penjar vídeos. A veure si aconsegueixo tenir una mica de regularitat, encara que sigui molt espaiada en el temps, però sempre és bo, no? Sempre agrada a la gent que et segueix i a la gent que li agraden els teus vídeos. Avui, no sé si ho haureu deduït per les imatges, vinc aquí per parlar-vos de Star Wars Battlefront. Un videojoc d'Electronic Arts fet per DICE, els mateixos que fan Battlefield, o Mirror's Edge, i ara us deixo escoltar aquesta banda sonora. I després d'això comencem. Vinga, Star Wars Battlefront surt el dia 19 d'aquest mateix mes, 19 de novembre, però per sort totes aquelles persones que tenen una Xbox One i estan subscrits al servei de EA Access tenen 10 hores de joc, no?, per provar el videojoc en la seva versió completa des del passat dia 12. Jo sóc un d'aquests afortunats i per això he pensat que segurament us agradaria veure vídeos de com serà finalment aquest videojoc, no? Perquè se n'han dit moltíssimes coses, però ara arriba el moment de veure la veritat. Aleshores, us faré una petita sèrie, no sé si serà de 3, 4 o 5 vídeos, i avui el que us vull ensenyar són les parts que tenim per gaudir en la modalitat single player, per a un sol jugador, que també, com veieu, es poden fer en cooperatiu, ja sigui en pantalla dividida o online, però que és allò que molta gent reclama, no? Poder gaudir com una mica d'una mena de mode història, que això no és ben bé un mode història, però bé, per gaudir una mica offline. Aleshores, què són aquestes missions? Bàsicament són missions que ens serviran per aprendre com funcionen diferents mecàniques del videojoc, com funcionen les naus, en aquest cas, que és en el que ens centrarem. Totes aquestes missions tenen una petita intro i una petita situació. Jo desconnecto totalment les pel·lícules de Star Wars. Potser són part de pel·lícula de Star Wars, suposo que sí, Els fanàtics ho sabreu. Aquí, doncs, aprendrem a manegar aquestes naus i a saber com podrem destruir els AT-ST i els AT-AT, val? El control d'aquesta nau és ben simple. Amb el gatell... amb el gatell esquerre fixem el punt de mira, amb el gatell dret disparem, i el que s'ha de fer molt és controlar la nostra posició, perquè si ens estavellem contra un AT-ST doncs morirem. Amb el pad, amb el D-pad, no? El pad digital, el clàssic que teníem, la creueta, no?, que li diuen molts, el que ens permet són fer aquestes maniobres ràpides que heu vist ara mateix, no? Però aquestes maniobres doncs, són com una mena d'habilitat especial que tenim i hem d'esperar que es recarreguin. Quan la tornem a fer servir veureu que a mà esquerra ens apareix bum! I ens podem estavellar contra el terra també, tot i que és difícil, només en el cas d'aquestes maniobres. Doncs no sé si heu vist aquí a la part inferior esquerra al costat del mapa, veieu que surten aquestes indicacions, això és per fer els moviments, i quan el fem doncs ens posem de color vermell i hem d'esperar que recarregui per poder fer un altre moviment evasiu d'aquests ràpids. Així que res, aquí en aquest cas, aquesta missió el que hem de fer és destruir tots els enemics, principalment els vehicles aquests tripulats, perquè no ens destrueixin aquest generador d'energia. En nivell fàcil, doncs ja ho esteu veient que no té cap dificultat. Només que siguem prou hàbils com per no xocar amb els enemics. Per la resta de controls, amb l'estick esquerre controlarem el que és la velocitat i amb l'estick dret controlarem el que és el gir i el punter per disparar.
Gràficament el videojoc ja ha encetat una polèmica, no? Perquè es veu que per Xbox One va a 720, una cosa que realment podem dir que és força lamentable, perquè això ja ho vam viure a la generació anterior, per tant tothom pensava que aquesta generació de consoles, el Full HD, no? El 1080p, seria un estàndard, i estem veient que no. Tot i això, el videojoc, com que és molt ràpid, permet gaudir d'aquests escenaris i de l'estètica, sense que ens puguem fixar en aquests detalls, no? Si ens aparem de prop en algun lloc sí que veurem que la resolució és baixa, però com que és un joc molt ràpid i frenètic no es notarà, i això fa que potser no li donem tanta importància com la que realment pugui tenir. Ara veureu com ens podem carregar una TNT imperial. Veieu? Per això serveixen les missions, per aprendre que s'ha de fer això, apretar la I i amb l'estick dret anar controlant que la nau sempre estigui dins d'aquesta barra, no? Tirant amunt o avall, perquè si ens en sortim durant molta estona no acabarem bé la maniobra. Bé, aquesta és una d'aquelles maniobres clàssiques i espectaculars, no? Que sempre fa gràcia fer-la. I és el que us deia, les missions per a un sol jugador són principalment per aprendre com funcionen els diferents vehicles i alguna mecànica de joc. Per sort, a part de jugar-la sol, també podem jugar-la amb amics, ja sigui en línia o en pantalla dividida, com ja havia avançat abans. Dir-vos que en aquest cas només l'havíem... Jo els destruïa, però realment només cal que els tirem a terra i que els deixem immobilitzats. Però destruir sempre agrada més, no? Per si de cas, no fos cas que s'aixequin. Aquestes missions, a part per aprendre el funcionament, també ens serviran per guanyar punts més aviat més que punts, monedes, que després ens serveixen per desbloquejar armament, desbloquejar cartes d'habilitat i també personatges o diferents vestits i diferents personatges per poder jugar després en línia amb ells. Abans que parlava de la resolució, m'he deixat de dir-vos que per Xbox One surt que anirà a 720p i a PlayStation 4 em sembla que eren a 900p. O sigui, ni amb una ni amb l'altra arribem al Full HD. Heu vist que a vegades, no? He xocat contra el terra. I en canvi ara acabo de passar molt arran de terra i no he xocat. És a dir, només xocarem contra el terra quan estiguem fent maniobres especials com aquesta o les d'evasió, les que es fan amb la creueta. En canvi, és estrany, i no entenc el per què, bé, potser per fer més accessible el joc, que si nosaltres anem arran de terra amb la nau no arribem mai a xocar. I és vital que quan vulguem destruir vehicles ens hi acostem frenant, és a dir, tirant enrere amb l'estick esquerre, perquè si no anem tan ràpid i ells van tan lents que els haurem de fer diverses passades i això ens fa perdre temps molt valuós, perquè segons el temps amb el que acabem la missió podrem aconseguir encara més monedes per desbloquejar el que abans us he comentat, no? Nous accessoris, armes, cartes, personatges, etc. Adeu! Bum! La veritat és que el joc és espectacular visualment, tot i el que comentava, i
també a nivell d'ambientació acompanya moltíssim el que és l'àudio, el so. O sigui, jugar-ho amb cascos 5.1 o 7.1 o amb uns bons altaveus fa molt, i fa, no sé, l'emoció, aquella emoció que transmeten els videojocs bons quan estàs jugant, doncs és això. Bones sensacions. S'ha de vigilar molt. En aquesta missió que us ensenyo he mort moltes vegades realment, a nivell normal, que és com l'estic jugant. El més fàcil és no morir. Ja veieu que la majoria de morts són bastant absurdes, és a dir, per xocar amb els vehicles, que és el que us deia que s'ha de vigilar molt, o en algun cas per executar la maniobra d'evasió massa a prop del terra o massa a prop de la muntanya. I bé, això ja s'ha acabat. Aquesta és una de les missions que veureu. També us ensenyaré, a part de joc en línia, altres mapes que no s'hagin vist a la beta. Espero que us hagi agradat i ja ho sabeu, us animo a compartir-ho mentre esperem que arribi per fi la versió final de Star Wars Battlefront, que, com ja vaig comentar a Badejocs.cat, el que sí que emprenya bastant és el tema del seu preu, que si el vols amb el passe de temporada et costarà 130 eurets. Així que vinga, apa, adeu!